Aquí acaba el Telenotícies Catalunya. Ara la previsió meteorològica, l'agenda d'activitats i el medi ambient completaran aquesta franja informativa. A partir de 2:15, el Telenotícies Migdia recollirà, com sempre, l'actualitat de les últimes hores. Bon cap de setmana i fins dilluns. S'han elaborat diferents menús baixos en colesterol que es presenten amb les corresponents receptes en un llibre de cuina. L'objectiu d'aquest llibre és ensenyar a menjar bé i sense greixos per evitar problemes cardiovasculars. Medicina i hostaleria s'han unit al Vallès Oriental per lluitar contra el colesterol. L'augment de malalts cardiovasculars, cada cop més joves, ha mogut un grup de metges del Servei de Medicina Interna de l'Hospital de Granollers i el Gremi d'Hostaleria a preparar un llibre de receptes de cuina amb menús baixos en colesterol. Ensenyar a menjar bé pot evitar que la gent hagi de passar pel quiròfan. Bé, la ingesta sobretot d'hidrats de carboni, potser en quantitats elevades, ous, carns, fregits, és a dir, bastants greixos. Això, jo tenia uns hàbits de vida alimentaris molt així, deixats anar de la mà, no? I llavors, doncs, tot això em va portar a patir una angina de pit, i per la qual vaig tenir que, en principi, deixar de fumar, vaig tenir que fer una vida menys sedentària de la que feia abans, i vaig tenir que variar el tipus d'alimentació. Vaig fer una alimentació molt més rica en verdures i planxes i tal. La col·laboració entre metges i restauradors intenta recuperar la cuina tradicional catalana i fugir dels hàbits alimentaris dels països nòrdics i dels Estats Units, basats fonamentalment en els greixos i els hidrats de carboni. El nostre intent és retornar als hàbits propis, amb els menús tradicionals, fer servir una dieta rica, amb molta verdura, amb peix, amb aliments que són nostres, que s'ha vist que fan baixar el colesterol. Els menús baixos en colesterol han estat elaborats per 15 restaurants de la comarca i consten de 2 plats i postres que sumen unes 1.000 calories. Els ingredients fonamentals són les verdures, els llegums, el peix, la fruita i sobretot l'oli d'oliva per substituir la mantega. El llibre de receptes baixes en colesterol es distribuirà entre tots els especialistes en malalties cardiovasculars de la comarca, restaurants i centres d'atenció primària.